L'Ajuntament de Tarragona s'ha despertat sense la pancarta al balcó a favor de l'alliberament dels presos polítics. En menys de 24 hores que es pengés, un grup de persones l'ha retirada durant aquesta matinada. La Guàrdia Urbana ha rebut un avís a 4:45 advertint que hi havia 3 persones sota el balcó del consistori despenjant la pancarta. Quan els agents han arribat, els individus ja havien marxat de la plaça i no els han pogut localitzar, tot i fer una batuda per la zona. L'acte ha estat reivindicat per Resistència Alta Tabàrnia mitjançant una piulada. El col·lectiu diu que l'Ajuntament de Tarragona ha despertat sent més neutre que ahir, perquè els veïns s'ho sentin com a seu. El grup s'ha fet una foto ensenyant la pancarta que han retirat del balcó de l'Ajuntament i han demanat que no es torni a penjar. Però hores més tard, la imatge tornava a ser aquesta. L'Ajuntament no s'ha deixat intimidar i l'ha col·locat de nou. Tot i això, l'equip de govern no ha fet cap declaració al respecte. El tema de la pancarta es va aprovar per ple a través d'una moció que van presentar Esquerra Republicana, Junts per Tarragona i la CUP. En Comú Podem es va abstenir i PSC, PP i Ciutadans van votar-hi en contra. L'absència al ple del regidor social El socialista Berni Álvarez va provocar un empat tècnic de vots que va ser desfet per l'alcalde, el republicà Pau Ricomà, fent servir el vot de qualitat.